El govern tira endavant les seves mesures contra la sequera malgrat les discrepàncies amb l'oposició. L'executiu de Pere Aragonès ha aprovat aquest dimarts la proposta que va posar sobre la taula els partits en la cimera especial per la sequera de divendres 31 de març. Les mesures plantejades contemplen que les piscines comunitàries, municipals o assimilables es puguin omplir i una línia de 50 milions d'euros addicionals d'ajuts als ajuntaments per fer obres que millorin l'abastament d'aigua. Aquest pla especial de sequera condiciona el nostre dia a dia. Tot i això, s'ha considerat que era necessari, que era bo que durant els mesos d'estiu no es restringís l'ús i sobretot reomplir i omplir aquestes piscines que inicialment sí estaven contemplades en el decret i per tant nosaltres fem referència a piscines d'ús comunitari. No ha quedat encara més especificat, està previst que saben vostès que s'ha de modificar el pla especial de sequera perquè contempla fins al pla especial de sequera que és vigent des de fa anys, contempla que en fase d'excepcionalitat no es puguin omplir les piscines. Sí que es poden reomplir, però no es poden omplir. Cal modificar-ho i això té uns tràmits tècnics i suposa un període. D'aquesta manera, el govern dona resposta a la demanda d'alcaldes i alcaldesses de l'arc metropolità, que reclamaven poder omplir les piscines i fer-les servir com a refugis climàtics. Ho hem aconseguit. Avui la Generalitat modifica el decret i, per tant, ens deixaran omplir piscines públiques a totes les ciutats i, per tant, podrem tenir com a mínim aquests refugis climàtics als diferents ajuntaments. Molt contents, en aquest cas, que com a arc metropolità haguem reivindicat i haguem liderat aquesta demanda i que, per tant, haguem aconseguit un nou èxit. Les sancions són el punt que més es va encallar en la cimera de l'aigua. Actualment, el decret del govern recull un règim sancionador per als ajuntaments que incompleixin les mesures. I tot i que la cimera es va plantejar una moratòria fins l'1 de juliol, el PSC i Junts s'hi van oposar. Malgrat tot, la portaveu del govern, Patrícia Plaja, ha subratllat que encara no s'ha sancionat cap ajuntament i ha afirmat que és possible que no hi hagi sancions immediates. El govern s'ha compromès a convocar el juny de 2023 la Taula Nacional de l'Aigua, que pretén vertebrar un pacte nacional per l'aigua que tingui present la biodiversitat i el benestar de les persones en el context de canvi climàtic, així com els marcs de governança del cicle de l'aigua.